I continuem per les Terres de l'Ebre perquè Amposta ha impulsat el transport sostenible amb el bicibús. Es tracta d'anar a l'escola amb bicicleta fent diferents parades a través d'un itinerari familiar, saludable i sostenible. La iniciativa s'impulsa des de l'escola Consol Ferrer i d'aquesta manera la capital de Montsià es consolida sent un municipi amb una xarxa periurbana de carrils per a vehicles no motoritzats en constant creixement, amb l'objectiu de potenciar el lliure desplaçament pels carrers i vials de manera sostenible i inclusiva. Tot plegat ens ho explica Joaquim Domingo, de Canal 21 Ebre. Ja fa unes setmanes de la tornada al curs escolar i amb ella el retorn a la rutina i als serveis. Famílies de l'escola Consol Ferrer d'Amposta van impulsar una iniciativa popular amb la creació d'una línia regular que creua la ciutat fins a la porta del centre educatiu. En ella hi transiten els alumnes i acompanyants qui cada dia, i en especial els divendres, es desplacen en bicicleta. Es tracta d'un servei familiar, sostenible i saludable anomenat Bicibús. El bicibús no és res més que un grup de xiquets que van a l'escola en bicicleta. I és una activitat que actualment s'està desenvolupant a més de 20 centres escolars d'arreu de Catalunya i, en definitiva, és un acte reivindicatiu en el que demanem més i millor infraestructura ciclista perquè aquests xiquets puguin arribar a les escoles de manera segura i de manera independent. Perquè això, al final, som un grup de famílies que ens trobem cada dia perquè anem tots en bici a escola. I al final decidim crear un trajecte que va des d'una punta del poble fins a l'escola, de manera que tu te vas enganxant a aquella parada que més te convé, no? Que se t'apropa més a casa. I bueno, doncs nosaltres anem en els minuts, ja ho heu vist, eh? Anem minuts, anem les famílies, alguns els portem a la cadireta detrás, i respectem el ritme de cada infant també, hem tingut xiquets que van encara en les rodetes, doncs bueno, cada xiquet té el seu ritme també, i bueno, al final hem creat una mica d'amistats i mos funciona molt, no? És divertit. Pues mos agrada molt i els xiquets arriben a classe molt despejats, no? Molt, i a més pensem que tenim ganes d'explicar-ho, no? Tenim ganes d'enganxar més famílies. Quan veiem algú que és nou i que va en bici, diem, ei, vinga, vine al bicibús, no? Perquè realment pues, se crea un vincle i es crea uns hàbits que són saludables. L'any 2020 també va néixer a Amposta l'associació Viure en Bici, un col·lectiu que forma part de la Federació d'Entitats per a la Mobilitat en Bicicleta de Catalunya, Fem Bici, per tal d'exigir un nou model de ciutat sostenible i saludable on el vehicle de dues rodes i a tracció humana i la resta de vehicles a motor puguin compartir el mateix espai en la via pública sense posar en risc a ciclistes i vianants. L'associació va sortir una mica com a un grup d'interès que es pot afegir tothom. Avui en dia és gratuït perquè tampoc volem que aquí sigui un acte, una associació en tema de lucre. I llavors el que fem és això, fer propostes, fer suggeriments, intentaríem fer xerrades, podríem explicar a la gent com se circula. Bueno, pues hem anat dins del pla de mobilitat en posta, hem fet diferents propostes, després podríem, pues, bueno, sense dir el que s'ha de fer exactament, fem la nostra suggerència. Després pues, també pues, mirem molt el tema dels països capdavanters, com pot ser Dinamarca, Països Baixos, què fan i què no fan i per què ho fan. I al final pues, la gent, si veiessin que hi ha un espai més per a les persones, amb menys fums, menys accidents, que és important, més salut, més ombra per de cara a les persones, pues, creiem que és una cosa a millorar per part de tothom. No és tot fer carrils bici com molta gent a vegades pensa. S'han de fer carrers de prioritat invertida, reduir la velocitat de cara als cotxes, fer-los una mica... No, nosaltres no estem dient que no han d'anar cotxes per la ciutat, però potser fer-los una mica un recorregut una mica més llarg perquè no sigui tan pràctic i d'aquesta manera facilitar també a les bicicletes, com a gent que potser té problemes de mobilitat, com cadira de rodes, que puguin utilitzar aquests itineraris, adequar la infraestructura perquè les bicicletes vagin segures. I no és només amb els xiquets i xiquetes, la gent gran, gent que no està acostumada, pues, tota aquella gent que potser té una mica de temor de cara a sortir en bici perquè, ostres, estan, hi ha massa cotxes per aquí, pues, dius, ostres, si me trobés més segur o més segura, sí que aniria més en bici. A més, l'entitat es postula com a públic interessat en qualsevol presa de decisió i per aquest motiu elaboren informes que els entreguen a l'Ajuntament d'Amposta sobre la creació de nous carrils bici i altres aspectes importants per a la implementació d'infraestructures i serveis per als usuaris de la bicicleta, sempre amb la finalitat de proposar una millor qualitat de vida per als veïns per a una ciutat amable, per circular i lliure de fums i sorolls.